crec que la primera cosa que necessitem els artistes és sentir que algú aposta per nosaltres. Tenir dues produccions que estan produïdes pel Tantarantana i que jo simplement m'he de preocupar per dirigir-les, que realment és la meva feina, però que en l'ecosistema al final acabes fent de tot i com pots, no? I d'alguna manera aquí poder-me haver centrat simplement en la part artística, poder haver estat un mes preparant-me jo els assajos a casa, ara un mes i mig amb els actors que són increïbles, no? Assajant, tenir una setmana de residència tècnica, són coses que semblen com molt òbvies però que quan no les tens el projecte artísticament comença a ser més precari. Llavors, d'alguna manera, això m'ha permès treballar sense aquesta precarietat. Soc l'Alba Collado i soc la nova directora resident del Teatre Tantarantana. Aquest projecte és com tenir el recolzament d'un tot un equip que aposta per mi, que ja confia així a priori amb els dos projectes que vaig presentar i que d'alguna manera m'acompanya en un procés com de descoberta o de reafirmació potser de coses que fins ara he anat provant intuïtivament però que encara no sabia ben bé què estava fent, no? Així que per mi és com una consolidació d'un futur possible, no? De com vull ser jo i quins són els meus referents, quina és la meva metodologia i cap a on vaig. Fins ara he estat provant coses i crec que aquí ho poso tot sobre la taula, tot el que soc i ho mostro al públic. I, per tant, per mi és una declaració d'intencions del que puc fer i del que m'agrada fer. El Tantarantana en aquest projecte m'ha ajudat molt perquè m'ha donat una infraestructura, un equip a darrere, un assessorament, o sigui, com tot un equip humà darrere que m'està ajudant que jo no hagués pogut tenir si ho hagués fet per la meva compte. I permet que pugui anar molt més enllà o arriscar més del que hagués fet jo sense tenir aquest recolzament. Han tomat aquest projecte com una investigació escènica i per tant crec que he arriscat molt més en el llenguatge que fem servir del de l'escenari, que això és un privilegi. Jo primer vaig partir del text del Davide, que és un text que em vaig llegir fa 5 anys i que em va encantar. Llavors, el text és com molt filosòfic, però alhora és molt divertit. Llavors, clar, és un combo que a mi m'encantava. I a partir d'aquí, parlant amb ell també i posant-me en contacte amb quines eren les seves referències i com havia escrit aquest text, em va dir que era una obra que estava molt basada en l'univers David Lynch. De cop aquí, clar, se'm va obrir un univers que jo ni tan sols m'hagués plantejat, perquè no és tan evident a priori, i que ha sigut com una mica el punt de partida per l'escenificació de la peça. A partir d'aquí s'ha obert a altres territoris com Bob Wilson, Bill Viola, Pasolini, com que he barrejat molts referents que per mi són com molt importants però que estan en aquesta obra. El text parla de moltes coses, sobretot de la idea d'Unió Europea i com s'havia venut com una idea de progrés, no? I que més o menys hem anat veient que no deixa de ser una fantasia. Però a mi sobretot m'ha interessat molt un treball que hi ha en l'obra, que potser no és el punt principal però que sí que a mi m'ha interessat molt, que és com la despersonificació o deshumanització de l'ésser humà. O sigui, com a poc anem perdent la nostra condició humana per passar a ser eficients, eficaços i produir. Llavors, en l'obra veiem com una evolució d'ésser humà, empresari, animal i altres coses que no us desvetllo. Llavors, a mi això m'ha interessat molt perquè crec que ara mateix és un debat molt interessant en com la tecnologia afecta les nostres vides i com es barreja amb l'ètica. I d'alguna manera aquí em plantejo com fins a quin punt estem disposats a perdre'ns a nosaltres mateixos en pro a un sistema que ja està fent col·lapsar el món, no? Que col·lapsa el món i també a la pròpia humanitat. Però en canvi aquests personatges segueixen volent estar dintre d'aquest mecanisme. I això em semblava superinteressant de plantejar-m'ho avui en dia. El Davide fa una cosa que és bastant pròpia del teatre alemany i que aquí a vegades costa de trobar, que és a partir d'un concepte, per exemple, la Unió Europea o el declive del llenguatge, que seria en aquest cas Goodbye Europe, planteja també un joc formal en el text. Llavors no només és conceptualment parlar sobre això, sinó veure com formalment també hi ha un diàleg amb aquest concepte. Això es pot veure amb autores com per exemple Churchill o Heiner Müller, que són autores molt grans i que a mi m'interessen molt, però en canvi el Davide ho fa des de la contemporaneitat. I això em sembla profundament arriscat perquè a mi també m'implica com a directora buscar quines formes expliquen aquest col·lapse del llenguatge o aquest col·lapse del sistema escènicament. I això és un repte i una fantasia de poder explorar. No només ho juga a nivell conceptual amb el que diuen els personatges, sinó també en com parlen els personatges, quines imatges apareixen en l'escena i com la pròpia obra va entrant en aquest declive. Per mi el repte ha estat en veure què representa aquest apocalipsis, aquest col·lapse, aquesta pèrdua del llenguatge, aquesta pèrdua de la humanitat, no només a nivell conceptual, sinó també a nivell formal i plàstic escènicament. Jo normalment quan em llegeixo un text tinc imatges superclares i ja sé per on aniré. I en aquest cas el que més m'ha agradat és que no tenia ni idea. Hi ha imatges que són impossibles, com
que baixen unes arrels, apareixen unes arrels en escena, les arrels floreixen, apareixen unes escales que pugen fins al cel, apareix un os, els personatges es transformen en objecte. Llavors, a partir d'aquí és el meu joc d'imaginació en veure com això evoluciona, i sobretot a partir dels assajos de treballar amb els intèrprets i veure què funciona, què no, quin codi fem servir. El col·lapse està per sobre del propi personatge i el personatge està com dins d'un metrònom que va marcant el que passa, però que ni ell mateix controla. Per mi, crec que una paraula que vull que em defineixi és risc, com vull explorar noves maneres de fer, que al final està tot inventat, sí, però a mi m'interessa molt que les formes no vinguin preestablertes. La honestedat també és un altre dels pilars, que fer obres, tant escriure com dirigir obres que em connectin i que per mi siguin dubtes reals o existencials que jo tinc o pors gegants que tinc, com per exemple que s'acabi el món, no? Que és una por que sembla molt llunyana, però cada cop comences a llegir articles sobre tots els magnates, Elon Musk i companyia, i comences a dir, hòstia, és que ja estan fent proves de com convertir l'ésser humà en un cervell o com anar a Mart a construir xalets, no? I què passarà amb nosaltres que no tenim els recursos per ser un dels multimilionaris que se'n va viure a Mart? Doncs és una pregunta que a mi em preocupa realment. És connectar amb això i veure com ho puc representar emocionalment, plàsticament, en escena. Per tant, sí, crec que per mi és risc i honestedat. I mai havia arribat a tal punt de complexitat en una peça com en aquest, perquè hem generat un codi que sí que és veritat que veu del propi text, però que ara mateix ja és un mecanisme que funciona per si sol i que no sé fins a quin punt ens hem ja emancipat de tot aquest univers. Hem creat el nostre propi món. Jo, per mi, el que és important és que el públic entri en la convenció de que això és un joc, que res del que passa és realment possible i després que això els permeti fer un viatge pel que el propi autor proposa, que és aquesta reflexió sobre el futur, el progrés, cap a on anem, cap a on va el món, com sobrevivim a aquest apocalipsis que potser arriba o potser no, si realment aquest somni de la fi del món és un somni que tenim nosaltres els joves ara o realment és algo que és possible, no? Em baso molt en Marina Garcés, cap a on anem, no? Quin és el futur de la Unió Europea o del món en general, amb l'auge de l'extrema dreta, el col·lapse climàtic, la tecnologització, no? Com la IA, tot això, aquests reptes del futur, posar-ho sobre la taula, per mi ja seria molt, i si ho posem sobre la taula i a part ens enduem una bona estona, millor que millor. Estic molt amb aquesta idea de que crec que la direcció escènica ha estat una disciplina molt masculinitzada i molt per gent gran. I crec que això està començant a canviar amb autores que estem començant o directores que estem començant a tenir espais ara, i crec que per mi com una mirada una mica diferent, amb més sensibilitat, o que potser no té una lògica tan patriarcal com a vegades veus al teatre i que igual ja veus en les formes, en com està tractat el cos femení o el cos masculí. Tot això jo són coses que ara mateix m'estic plantejant, no? Com creo com a directora i com també metodològicament creo. No m'agrada gens la figura del director canònic que imposa la seva mirada, sinó que m'agrada treballar des d'un altre lloc, com és de cura, de respecte, d'horitzontalitat. I si puc d'alguna manera contribuir a que les noves generacions vegin una dona jove com un referent, doncs ja seria molt. I que es creguin també amb la capacitat de que tenen alguna a dir, que és una cosa que jo no tenia perquè no havia vist tantes dones referents, i que el que jo puc dir o el que elles puguin dir és tan valuós que el que pugui dir un senyor de 60 anys, no?